No només podem fer-ho amb els nostres avantpassats, amb familiars o amics, sinó també es pot fer amb personatges històrics o populars de fa molts anys, com per exemple el 16è president dels Estats Units, Abraham Lincoln. Fixeu-vos, em torno a posar aquí perquè ho veieu bé, com pràcticament se li poden moure els pèls de la barba. Això és gràcies, insisteixo, a la tecnologia. Una fotografia sempre estàtica i que podem veure en quadres o en revistes, ara la podem animar. Però com es fa això? Anem a buscar una miqueta més d'informació gràcies al Carles Planas. Ell és un dels responsables de tecnologia del Periódico, és col·laborador de la línia i, com sempre, Carles, ja ho saps, les portes d'aquest programa per tu sempre estan obertes. Bona tarda. Hola, bona tarda, com estem? Has fet un fil a Twitter fa molt poquet on deies que aquesta tecnologia és tan flipant, ho hem vist, com preocupant. Preocupant per què, Carles? Bueno, aviam, la part que és flipant és els resultats són òbvios, no? Ja veiem com transforma imatges i els hi donen moviment, no? El que passa que, clar, sempre que hi ha aquest tipus de fenòmens virals i la gent comença a compartir per les xarxes, perquè, òbviament, exploten el nostre interès per la nostàlgia, hem de pensar una mica en el que hi ha al darrere, no? I crec que el més preocupant és el fet de que tots aquests vídeos els hem vist aquesta última setmana compartits molt per les xarxes sense que la gent es parés a fer la reflexió de què hi ha darrere d'aquesta broma. Hi ha alguna cosa? Perquè realment si ens hi parem a fixar-nos-hi, en 5 minuts podrem veure que el que hi ha darrere és força inquietant i hi ha motius per estar preocupats. Però justament què hi ha darrere d'aquesta aplicació que es diu Deep Nostalgia? Hi ha una empresa, hi ha algú que poden fer amb les nostres dades, si és que els hi estem donant? Deep Nostalgia és un producte que ha llançat fa pràcticament res, una empresa biotecnològica israeliana que es diu MyHeritage, que bàsicament es dedica a realitzar arbres genealògics a través del nostre ADN. O sigui, tu com a client envies mostres del teu ADN i ells intenten traçar un perfil per saber de quines ètnies o de quines regions procedies. Això s'ha de dir que tot aquest tipus d'empreses no sempre tenen resultats fiables. Però, clar, si busquem una miqueta hem vist que MyHeritage darrere té una denúncia de l'Organització dels Consumidors de Noruega que acusa a la companyia de violar les lleis de privacitat del país, d'actuar de forma opaca. Però hi ha altres casos, perquè l'any 2018 l'empresa va patir un robatori de 92 milions de correus de clients, que clar, és molt important. Després l'empresa va dir que això no havia afectat a les dades biomètriques, que no havia afectat a les dades financeres ni a l'ADN de les persones, però clar, hi ha altres casos, no directament d'aquesta empresa, però d'altres empreses que es dediquen al negoci de fer arbres genealògics amb l'ADN, que han estat implicades en escàndols, perquè és una tecnologia que encara no està regulada, no se sap ben bé què fan amb aquestes dades a aquest tipus d'empreses i si les poden comercialitzar amb altres persones i amb altres empreses. Hem de tenir en compte que l'ADN seria el bé més preuat que tenim perquè és l'identificador més únic i personal, molt més que el nostre número de telèfon, el correu electrònic, el que sigui. És una cosa que només en tenim una i, per tant, exposa molt més la nostra privacitat i ens deixa exposats de forma molt més vulnerable. Llavors, sí que hem vist que en altres casos hi ha el perill que aquestes dades s'acabin venent a tercers, a asseguradores, per exemple, que ho utilitzin perquè si saben que a través del teu ADN que tens condicions preexistents, doncs potser no et fan una assegurança o te la fan més cara. I això en un país, especialment com els Estats Units, en el que no hi ha una sanitat pública, fa que encara sigui més perillós. Carles, molt ràpidament, si algú des de casa ha vist això i ha flipat com nosaltres i vol agafar una fotografia dels seus avis o pares i la vol animar, és senzill, com ho pot fer? Bueno, això directament a la pàgina web d'aquesta empresa hi ha el mecanisme que tu entres, no fa falta ni que et registris i pots crear fins a 5 testos amb aquestes imatges. Recomanen des de l'empresa, per expulsar-se les responsabilitats, han demanat a la gent que ho utilitzin amb fotos de les que tinguin drets. Llavors podem utilitzar amb fotos de gent de personatges històrics o gent de fa molts anys. Que no s'utilitzi amb gent que coneguis però que no tinguis el seu consentiment. Això ho pots fer fins a 5 vegades gratis i a partir de llavors ja et demanen que paguis. És increïble, Carles, les imatges que estem veient mentre també ens ho estàs explicant de com fotografies completament estàtiques, antigues, vintage, agafen vida. Carles, moltíssimes gràcies i t'esperem molt aviat. Un plaer, fins aviat.